presidenta del Parlament de Catalunya, vocal del Consell General del Poder Judicial entrant i vocal sortint, presidenta de la Comissió de Justícia del Parlament de Catalunya, diputades i diputats, alcalde de Terrassa, regidors de l'Ajuntament de Barcelona i de Terrassa, president dels Consells de Col·legis d'Advocats de Catalunya, presidents del Consell General de l'Advocacia Espanyola, president del Consell de Col·legis de Procuradors dels Tribunals de Catalunya, degans dels col·legis professionals, cònsols, director de Nova Economia Fòrum, patrocinadors, autoritats, senyores i senyors. Em complau, i és un honor per mi, tenir l'oportunitat de poder presentar l'apreciat company i excel·lent professional Miquel Samper, especialment en un context que és el context actual on és tan necessari comptar amb persones com ell de la seva valua. Però sobretot perquè de vegades no tenim prou present els que treballem al voltant del món de la justícia o dels juristes que això de la justícia és un concepte que s'ha d'escriure en majúscula. De grans professionals i d'experts de dret n'hi ha molts, en tenim molts, però no hi ha tants que sàpiguin dedicar els seus esforços a aquesta justícia que hem d'entendre en majúscula i que és sinònim també de justícia social, d'esperit constructiu, d'atenció a les persones, de progrés col·lectiu i de protecció de drets. En Miquel Samper és, des del 3 de maig de 2013, el nou president del Consell de Col·legis d'Advocats de Catalunya, institució que representa els 14 col·legis catalans avui aquí presents. També és advocat en actiu, expert en responsabilitat civil. És degà del Col·legi d'Advocats de Terrassa des del 2006 i adjunt a la presidència del Consell General de l'Advocacia Espanyola, el ple del qual, celebrat a Xerès el 22 de novembre passat, el va distingir a la Gran Creu al Mèrit al servei de l'advocacia. Tot això, que hem de dir que ja brilla per si sol, es pot exercir d'una manera o d'una altra. En el cas de Miquel Samper, val a dir que ha estat un lluitador contra els desnonaments i ha aconseguit posar-hi vies de solució a través d'acords entre bancs i deutors, d'ençà que va impulsar la primera oficina d'intermediació hipotecària de tot l'estat espanyol amb seu a Terrassa. Una nova eina que va decidir crear en els moments en què va veure una família sencera, personalment, particularment, apel·lant al cor i a l'esperit, i va veure una família sencera amb 2 menors dormint en un cotxe, com tantes altres famílies hi ha en els carrers d'aquest país. Gairebé 2 anys després s'ha aconseguit que els casos que es presenten a l'oficina obtinguin un 70% de resolució satisfactòria, sense la necessitat d'acudir als tribunals. També ha estat un lluitador en matèria de taxes judicials, conscient que l'elevat augment de preu de les taxes proposades pel govern de l'Estat són una greu vulneració del dret a la tutela judicial efectiva. Ha combatut allà on ha pogut i on ha sabut aquesta nova regulació. Jo personalment estic convençut que amb el seu ajut i entre tots tombarem aquest abús innecessari. Com sovint diu en Samper, haver de pagar taxes tan elevades perquè es faci justícia és una profunda i autèntica injustícia. És d'aquelles persones que diuen no deixis per demà allò que puguis fer avui. Ens trobem davant d'un home clarament d'acció, un advocat que observa i és conscient dels problemes del carrer. Un advocat com ell no es queda passiu esperant que arribin clients, sinó que actua davant de les injustícies que detecta també a la societat. Aquest esperit lluitador, de certa grandesa, de generositat, però també d'inquietud constant i incansable, té molt a veure amb la seva gran afició per l'esport i concretament en pujar a cims d'altes muntanyes en bicicleta, tant als Pirineus com als Alps, que lògicament li demanen també aquest esperit constant i incansable. I és amb aquesta interpretació constructiva i amb cert sentit social del que ha de ser la llei que Samper lidera el Consell de Col·legis d'Advocats de Catalunya i que pretén al seu torn que la professió d'advocats també lideri
en part, la societat. No ha de ser una professió passiva, ni enfocada tan sols al guany o a la victòria del client. Ha de ser una professió que, a més, es troben entre les que encapçalen el progrés social i que ha de servir a una causa molt més transcendental. Un home, Miquel Samper, que escolta i que sap bastir solucions vàlides per a totes les parts. Amb tot, cal destacar que treu temps de sota les pedres per dedicar-se a la seva família i als seus 4 fills, i això ho fa, lògicament, robant moltes hores al son. Escoltaran vostès avui un president del Consell de Col·legis d'Advocats de Catalunya que entén la justícia no com una figura amb una espasa a una mà, sinó com una figura amb una balança amb una altra. El rigor no serveix de res si no desemboca en progrés social i en sentit humà. I escoltaran també un home que estima el país. Va proposar l'adhesió del Col·legi de Terrassa primer i després del Consell de Col·legis al Pacte del Dret a Decidir. Entén que l'exercici i la professió ha de ser proper a la gent i al país. Per això aquesta adhesió és conseqüència de la decisió democràtica del Parlament de Catalunya. Tanmateix, val a dir que la decisió de l'adopció a l'adhesió del pacte no va suposar cap inconvenient per ser reconegut en la Gran Creu al mèrit al servei de l'advocacia del Consell General de l'Advocacia Espanyola. Des de baix de la muntanya només es veu el pes de la pedra i la duresa del camí. Des de dalt del cim es pot tenir una visió més ampla i es pot aspirar a horitzons molt més llunyanys. Aquesta és la filosofia d'aquest pare de família entregat, d'aquest professional brillant, d'aquest degà i president dels advocats catalans que treballa pels interessos dels advocats, però també per la llibertat del país i pel progrés social de les dones i els homes de Catalunya. Moltes gràcies. La paraula al senyor Miquel Samper. Moltes gràcies, conseller. Bon dia a tothom. Molt honorable presidente del Parlament, honorable conseller de Justícia, presidente del Consejo General de la Abogacía Española, membres sortints i entrants del Consell General del Poder Judicial, diputats, diputades, alcaldes, alcaldesses, resta d'autoritats, amics, companys. Els ben asseguro que m'hagués agradat molt més poder venir a parlar aquí fa 7 o 8 anys, quan les coses funcionaven o quan, si més no, ens pensaven que funcionaven, quan ningú es podria plantejar que s'estaven limitant l'abast de certs drets individuals i col·lectius i quan ningú sabia que aquesta limitació limitava en definitiva el bon funcionament de l'estat de dret. M'hagués agradat molt més venir a parlar en un moment en el qual no planegés per l'ambient aquesta desconfiança que actualment ens inunda en les normes i en les institucions. I m'hagués agradat sobretot perquè aquesta desconfiança el que genera és incertesa, la incertesa genera inseguretat jurídica i la inseguretat jurídica genera pobresa. Com? Fent molt forts a pocs i molt febles a molts. A les tertúlies actuals es parla molt de l'estat democràtic, de si cal una reforma de la llei electoral, de l'estat social i per tant de l'estat del benestar, però jo per raons òbvies avui els hi parlaré de la tercera pota d'aquest article 1 de la Constitució, que és el nostre estat de dret. I com està el nostre estat de dret? Doncs haig de ser molt sincer, malalt. Està malalt i força malalt. Com es veu el nostre estat de dret des de fora, des d'Europa? Recentment, un informe de títol Informe per la Justícia Europea, de la Unió Europea, de la Comissió, ens deia
moltes coses, totes elles bastant negatives. Jo els destaco només 3 dades, no els vull cansar. Una primera, que un 64% de la població espanyola desconfia en el seu sistema judicial, front només un 43% de la resta de veïns europeus. Un 73% de la població espanyola considera que la justícia no aplica la llei, front un 52% dels veïns europeus. I un 85% de la població espanyola considera que quan s'aplica aquesta llei, aquesta justícia, es fa de forma discriminatòria, front un 58% de la resta de països de la Unió Europea. El resultat és terriblement negatiu. Fins a 23 punts més de desconfiança de l'estat espanyol respecte dels estats europeus. Per què? No ens ajuda gaire la darrera percepció de l'índex de percepció de la corrupció que fa 8 dies publicava Transparència Internacional. Hem passat d'ocupar el 30è lloc a ocupar el 40è, superats per països com Botswana, per exemple, i obtenint ni més ni menys que la pitjor qualificació en aquest rànquing dels últims 15 anys, tornant allà on estàvem a l'any 1997. Per què ha succeït això? És evident, 2 coses. Hi ha hagut un esclat mediàtic de molts casos que els medis de comunicació s'han encarregat de difondre, però el més greu, la resposta penal és molt lenta quan ja es coneixen aquests casos, les sancions són de baixa intensitat i això té com a única conseqüència un sentiment d'indignació generalitzada en tota la població. I com està l'estat de dret vist des de dintre? Permetin-me que els hi faci una metàfora, un joc o un recurs fàcil. La malaltia, en aquest cas, avança ràpidament i les cures pal·liatives, desafortunadament, no arriben. Abans en parlava el conseller de Justícia de les taxes. La llei de taxes ha generat la divisió del justiciable en 3. Els rics, que no tenen cap problema per pagar 1, 2 i 10 taxes. Els pobres, aixoplugats a la justícia gratuïta. Cap problema en quant a les taxes. Però al mig, les classes mitjanes. L'autèntica classe colpejada per aquest autèntic atemptat a la tutela judicial efectiva. Fins a 2.000 euros pot tenir que pagar una persona física per accedir en primera instància a la justícia. Fins a 10.000, una persona jurídica. La segona instància costa 800 euros de quota fixa. I aquí em permetran que els hi faci una petita observació. Persona jurídica o és la Coca-Cola, o és Hewlett Packard, o és Zara, però persona jurídica també ho és aquell forner al qual vostès cada matí li van a comprar 2 barres de pa i que es lleva a les 3 perquè puguin anar a la seva botiga vostès a les 7 amb la seva dona, que són els únics que regenten aquesta societat limitada. Això també és una persona jurídica. I si la tutela judicial efectiva està danyada i perjudicada per la llei de taxes, l'estoc el posarà, si és que s'acaba desenvolupant, el projecte de demarcació de planta. A l'escull econòmic ara n'afegirem un territorial. Gravitant sobre una estructura basada en els tribunals d'instància a capitals de província, un ciutadà que visqui, per exemple, a Berga haurà d'agafar el seu cotxe o un mitjà de transport públic i fer 80 quilòmetres per arribar a Barcelona i defensar els seus drets. I aquells que visquin, per exemple, a Puigcerdà
hauran de salvar la collada de Toses per anar a Girona. I aquells altres que visquin, per exemple, a la Vall d'Aran, hauran de superar el port de la Bonaigua per arribar a Lleida. La conseqüència és molt negativa. I per molt que se'ns digui que aquestes demarcacions actuals es mantindran mitjançant i a través d'aquestes unitats o seccions de les que parla el projecte, hi ha un punt d'aquest projecte que no deixa dubte quina és la voluntat del legislador quan ens diu que no hi haurà cap inversió en els jutjats actuals, no de manteniment, no tampoc per ampliar les funcions dels jutjats actuals. Per tant, la voluntat del legislador és claríssima i és la de fer que els tribunals d'instància siguin l'eix i el centre de la nova estructura judicial. I la conclusió és claríssima. Es pretén una reordenació del sistema judicial espanyol amb dos esculls pràcticament insalvables. Un econòmic, el pagament de la taxa. Un territorial, d'accés, que no deixa de ser també econòmic, perquè hi ha un desplaçament que costa diners i perquè el temps que s'ha d'esmerçar per acudir a la justícia també costa diners. I la conseqüència encara és més negativa i més funesta. Estem creant a Espanya diferents espanyols davant de la llei, en funció del seu poder adquisitiu i en funció de la seva residència, contravenint així tot allò que el Constituent va crear, com va fer la nostra Constitució, i també contravenint l'article 14 del Conveni Europeu de Drets Humans. Tampoc funciona gaire bé l'estat de dret per dintre respecte d'allò que no fa o d'allò que fa malament. Difícilment trobarem un moment en el qual hi hagi un clamor jurídic tan unànim com el que hi ha hagut i encara es manté en relació a la necessària i imprescindible actualització, refundació de la legislació hipotecària. Tots aquells que s'hi han dedicat deien i denunciaven que era precís readaptar-la per vella, amb V baixa, per desfasada i per injusta. Ni els suïcidis, fet dramàticament real, van fer que el legislador fos capaç de readaptar aquesta normativa fins que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea no el va exhortar a fer-ho. En el camí, les famílies que, com deia el conseller, han dormit en cotxes durant molt temps. I també, en el camí, molts avis que havien sigut abandonats a la seva sort en residències geriàtriques i que ara han sigut rescatats no per carinyo ni per amor, sinó per poder pagar amb la seva pensió la quota de la hipoteca. Un segon exemple de les coses que no es fan bé o que es fan malament. La doctrina Parot. Estic convençut que no hi ha ningú en aquesta sala al que no se li remoguin les entranyes quan coneix que un criminal ha sortit sense rehabilitar-se, un delinqüent de delictes de terrorisme, de delictes sexuals, i també sense inclús sortir convençut que ha fet alguna cosa molt malament. Ningú d'aquesta sala no té clar això. Però cap jurista pot posar en dubte que tots sabíem, quan es va començar a aplicar la doctrina, que contravenia el principi constitucional de retroactivitat penal i que contravenia allò que estableix l'article 7 del Conveni de Drets Humans, que no permet que hi hagi un delicte sense pena, una pena sense delicte. Fora necessari que l'estat de dret fos capaç d'assumir que s'equivoca, i així seria molt més fort. La conseqüència de no fer-ho és molt clara: descontentament, impotència social i moviments com el 15M, com les manifestacions per les participacions preferents, més recents
de víctimes del terrorisme i on en destaca el moviment probablement més activista, el dels afectats per la hipoteca. Trobaríem a faltar, arribats a aquest extrem, un estat de dret humil, capaç de tenir exercici sincer d'autocrítica i fer-ho per esmenar els errors en benefici de la voluntat social. Creiem, estic parlant en tot moment en nom de l'advocacia, que es tornarà a equivocar l'estat de dret si davant d'aquests moviments socials, en comptes de preguntar-se el per què de la seva existència, tira endavant el projecte de llei de seguretat ciutadana. Limitar drets i llibertats públics és encetar el camí d'una involució que és inqüestionable i intolerable en un estat modern del segle XXI. No ho diu només el Consell de l'Advocacia Catalana, ni molt menys. El mes de juny venia la màxima autoritat del Consell d'Europa, que és la màxima autoritat al mateix temps en matèria de drets humans d'Europa. I deia que en matèria de manifestació s'estava exercint la força de forma desmesurada i que les sancions eren desorbitades. Insisteixo, màxima autoritat institucional, Consell d'Europa, màxima institució dintre d'aquesta institució, senyor Nils Muizhniek. 5 mesos després d'aquest informe, nosaltres ens aixequem amb aquesta llei de seguretat ciutadana. Els llenço una pregunta. No estarem ofegant i asfixiant el nostre estat de dret? També el nostre estat de dret està malalt a l'hora de fer cas a les institucions europees. Per exemple, a nivell del Consell d'Europa i dintre dels 47 membres que el formen, ocupem amb el rànquing de desobeïment de drets humans el lloc 23è, just al mig, amb un camí de millora terrible per tirar endavant i avançar posicions. Sent, mirin quina casualitat, el dret més vulnerat, el que recull l'article 6 de la Convenció Europea de Drets Humans, i que és el dret a un judici equitatiu, que vindria a ser la lectura europea del dret a la tutela judicial efectiva. Tant de bo, i permetin-me que faci un parèntesis, la llei de taxes que hem parlat abans sigui resolta pel nostre Tribunal Constitucional i que no calgui arribar a Estrasburg, entre altres coses perquè voldrà dir que ho hem resolt de forma ràpida i eficient. I vostès diran, Déu-n'hi-do, amb el panorama que ens està descrivint avui aquest ponent, i no els hi falta raó. Però mirin, pensem que per tal de poder guarir qualsevol malaltia, el primer pas és fer una acurada diagnosi. I l'hem feta. I aquesta diagnosi té com a conseqüència una manca de confiança en normes i institucions. Això, com hem dit abans, genera inseguretat jurídica. I la inseguretat jurídica provoca pobresa. Pobresa en tot el seu sentit. Econòmic, però també jurídic. I em permetran que aquí faci un petit homenatge a Nelson Mandela, el qual ja va dir fa molts anys que aquesta pobresa no s'ha de combatre, ni molt menys amb caritat, sinó en justícia. I la nostra justícia ha de ser justament el nostre estat de dret. Com podem recuperar-lo? Com creiem els advocats que s'ha de recuperar? El tractament passa inevitablement per recuperar la confiança. I qui ha de recuperar la confiança? És indispensable que la recuperin els polítics. No es pot perdre ni un minut en fer una reforma electoral que sigui capaç d'aportar més representativitat, perquè la representativitat ens aportarà més capital social. No podem perdre ni un minut en regular una nova llei de partits polítics adequada als temps d'ara, als temps actuals i a les crisis actuals.
I la llei de transparència o les lleis de transparència no poden esperar. És urgent que la gent ja les tingui com a eina. Per cert, presidenta i diputats del Parlament, felicitats per la iniciativa de l'ESCO 136, que és una iniciativa que permet que qualsevol ciutadà pugui entrar a qualsevol hora a dintre del Parlament. Cal regenerar l'administració pública per dintre, en base a uns criteris d'eficàcia, fugint de la burocràcia, i per fora, permetent que la gent hi tingui un fàcil accés. Per exemple, amb l'administració electrònica. Si fem això, l'administrat veurà l'administració com a imprescindible, per eficaç i per accessible. I cal que reformem l'administració de justícia. I això, amb un pèl més de coneixement de causa, els dic perquè ho visc a diari. Tot i que recentment hi ha hagut 2 informes, un del Consell d'Europa i un altre més recent de la setmana passada, el butlletí econòmic del Banc d'Espanya, i els 2 situen en quant a la pendència dels procediments a Espanya en el terme mig, tot i que això és veritat. També és veritat que quan jo els parlava de la desconfiança en el sistema judicial, els països que més hi confien, per exemple, Dinamarca i Finlàndia, són uns països que donen una resposta 4 vegades més ràpida que no pas nosaltres. Per tant, estem al mig, tampoc estem tan malament, però el camí de millora implica credibilitat i implica seguretat. Cal que el Tribunal Constitucional recuperi la credibilitat que en l'actualitat no té. La confiança es basa en la interacció i en la cooperació. Autèntic ciment de les societats humanes. I els poders públics han de fer que els ciutadans se sentin intervinents en redreçar el rumb que actualment és tan i tan negatiu. Cal ordir, per tant, un nou teixit institucional que permeti als governs consensuar els grans projectes d'estat amb els representants de la societat civil. I els dic una cosa, no és tan difícil, de debò que no. Cal que sacsegem el sistema, cal que el reordenem, que el transformem si cal, no cal eliminar-lo. Però per fer-ho i perquè realment l'estat de dret pugui ser un instrument per sortir d'aquesta pobresa, cal creure en les normes i cal creure en la submissió al dret. Per fer això caldrà el reconeixement de la primacia dels valors més ètics del dret i després la voluntat dels ciutadans d'acceptar-ho com a propi. Tampoc hauria de ser tan difícil que els poders públics també respectin aquest ordre jurídic i que garanteixin el funcionament autònom de les institucions sense cap mena de pressió externa. I si fossin capaços, posats a demanar, a recuperar totes aquestes desconfiances, segur que serien capaços de tornar a interaccionar l'estat de dret com a instrument amb l'estat del benestar, treballant i procurant recuperar drets socials perduts o limitats i tornant a vetllar pels més desafavorits, pels més vulnerables i pels més necessitats de protecció. Si això fos possible, podríem d'una vegada per totes aconseguir la igualtat entre dones i homes, entre persones en general. Seria possible que fossin capaços d'erradicar d'una vegada per totes la violència masclista. Seria possible, sens dubte, poder garantir a la gent gran una vellesa digna i feliç. I seria possible, segur, que els nostres menors
fossin l'autèntic bé jurídic més protegit. Però no només, com fem en els procediments, sinó en la societat, procurant-los la millor de les formacions i la millor de les educacions. Seria possible aconseguir que tothom tingués un sostre. I seria possible, sobretot, agafant, per exemple, les dades del darrer congrés, el quart de la taula del tercer sector, intentar fer més petita la distància que hi ha entre les rendes petites i les rendes grans. Actualment, les rendes grans a Catalunya multipliquen per 6 les petites i aquesta bretxa l'hem de reduir el més aviat possible. En definitiva, i vaig acabant, cal avançar per aconseguir que l'estat de dret realment sigui una eina i un instrument al servei de sortir d'aquesta crisi, a la consolidació o recuperació dels drets individuals i col·lectius. Així, serem capaços de reprendre una altra vegada la confiança perduda en institucions i en normes. I d'aquesta manera aconseguirem que el dret, sovint abandonat a l'albur d'interpretacions socials sempre economicistes, pugui ser realment el camí de sortida d'aquest mal moment. Com em deia, però, una bona amiga, caldrà que, a banda de tot això, recuperem valors perduts com són la generositat i la honradesa. Sense això no podem tirar endavant. Mirin, jo sóc conscient que estic demanant coses molt, però que molt difícils. Per dues raons. Una primera, moltíssima feina a fer. I una segona, d'extrema però no insalvable dificultat. Sóc conscient. Però em permetran que acabi la meva intervenció amb dues cites, una per cadascuna de les dues dificultats. Per l'excés de feina a fer, vull citar en Miquel Martí Pol quan es deia allò de maco de ara mateix enfilo aquesta agulla amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a apedaçar. I la segona i última, la dificultat extrema. Em vull remetre a un crit a l'esperança, a la perseverança i a la fe. És una frase d'en Jean Cocteau, que diu: ho van aconseguir perquè no sabien que era impossible. I jo els dic a vostès, nosaltres tenim molt clar que sí que és possible. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Samper, per un discurs excel·lent i sense cap tipus d'ambigüitat. Ahir un grup de persones a Barcelona vam dinar amb un senyor, ara els diré qui era, que a bon principi va dir que corre 10 quilòmetres tots els dies, que fa mitges maratons i que es troba molt en forma. Passades 2 hores i mitja de conversa, amb aquest senyor vam començar a parlar d'hipoteques i ell va dir que es tornaria a repetir una bombolla immobiliària i tornaria a passar el que hem vist aquests últims i darrers anys. Vostè que d'això hi entén una mica i fa uns minuts parlàvem de sembla que la Comissió Europea s'està plantejant com permetre la dació en pagament. Què en pensa? Aquest senyor, per cert, es diu José Luis Rodríguez Zapatero. Com es pot evitar? El Parlament de Catalunya va enviar un projecte de llei sobre endeutament que està en tràmit, de fet encara no està ni en tràmit al Congrés dels Diputats. I jo li haig de dir que aquesta eina és indispensable que es pugui regular de forma immediata per tal de donar cabuda a aquestes situacions que vostè descrivia, tan greus. Però respecte al que ha suggerit o dit o insinuat de que la directiva de préstecs hipotecaris de residències habituals, em penso que es diu,
parli de la dació en pagament, li haig de dir que no és ben veritat. La dació en pagament no està regulada a lloc, malgrat que es digui el contrari, o no està regulada com a sistema per sortir-se'n de la crisi. El propi sistema nostre sí que està regulada, si hi ha la voluntat de les dues parts de firmar una hipoteca, però és que fins i tot als Estats Units, que se'n parla molt de que està regulada, només ho està a 2 estats. Jo considero que la dació en pagament ha de ser un mecanisme, i li haig de dir que, per exemple, en les resolucions dels conflictes per la via d'aquestes oficines que hem anat creant a Catalunya i a Espanya d'intermediació hipotecària, se n'han aconseguit moltes, però no crec que fos bo que avui d'aquí sorgís el missatge de que la directiva europea ho regula, perquè no és veritat. No és veritat. Veig que és un tema per avançar, veig que és un tema que ha de servir com a eina per arribar a acords en funció de com sigui la gent, però falta una regulació sobre el sobreendeutament que, insisteixo, va sortir per unanimitat del Parlament de Catalunya com a projecte de llei pel Congrés dels Diputats i que encara no s'ha dut a terme. Moltes gràcies. Ha mencionat Estats Units i seguiré jo amb Estats Units. Un exemple que es fa servir molt sovint, i vostè ha criticat la situació actual de la justícia a Espanya, a l'estat espanyol, és el cas Bernard Madoff. 6 mesos després que es descobrís el que aquest senyor va fer a Wall Street, tot l'esquema Ponzi, que m'imagino que vostè n'està al corrent, el van sentenciar a presó, ell va reconèixer alguns càrrecs i està a la presó. Aquí dona la impressió que vivim en una situació on han de passar molts i molts anys fins que les sentències es practiquin, i els casos n'hi ha molts i de tot tipus. Hem d'esperar que això es pugui arreglar en algun moment? Miri, jo abans he parlat de la que considero que és una imprescindible reforma necessària per recuperar la confiança de tots els justiciables. He parlat de la reforma de la justícia i he parlat justament de la sensació que pot haver d'impunitat per part del ciutadà respecte de certs casos, i per la lentitud de les penes i per la lentitud de l'aplicació de les penes. I també he parlat de la laxitud de certes penes. No ajuda el veure que molts casos mediàtics, on probablement també se li dona massa transcendència per part dels medis, els temes es demoren, les resolucions es demoren, i sobretot no ajuda si un ho compara amb els temes que es poden veure en un despatx particular, on van més ràpids. Certs casos es demoren probablement per l'impacte que tenen social. Això no ajuda. Jo li haig de dir que sí que cal fer passos endavant en aconseguir que hi hagi una justícia ràpida. Abans ho deia, els països que tenen justícies ràpides generen credibilitat, eficaç i, valgui la redundància, justa, igual per tothom. Aprofitant aquest tema, el senyor Esteve Riba pregunta si no creu que l'origen d'aquesta malaltia del nostre estat de dret és la voluntat irrenunciable del poder polític a tenir subjugat i controlat el poder judicial. Allò dels 3 poders no existeix. Hi ha molta gent que a dia d'avui diu que si en Montesquieu i en Rousseau aixequessin el cap no es creurien certes coses que estan passant. I és veritat que s'ha observat en algun moment certes ingerències per part d'algun executiu en determinades institucions o estaments que haurien de tenir totalment garantida la seva independència. I això és una realitat que no es pot negar, és així. No vull posar exemples per no ferir sensibilitats, però també haig de dir que aquesta imatge sovint en el carrer es deforma i es magnifica. Quan estàs al capdamunt d'una institució i per tant treballes amb la classe política, evidentment amb la classe judicial, veus que les possibles interferències són l'excepció, i aquest missatge al senyor Esteve Riba li haig de dir, és una excepció. La regla és el bon funcionament. Em pregunten què s'està fent des del Consell de Col·legis
precisament per canviar la percepció del ciutadà al voltant de la justícia, de l'estat de dret i que s'apliqui de forma totalment discriminada el que vostè ha explicat, no? O sigui, quin és el paper dels col·legis, quin serà el seu paper, quins són els seus objectius, a banda de, com ho està fent avui, explicar el que està passant. És molt difícil explicar el que vostè em pregunta. Miri, la justícia, probablement pel fet que un, en el decurs de la seva vida, amb una mica de sort, no hi acudirà mai a un tribunal, i si és una cosa normal hi pot acudir una vegada o dues. La justícia és una cosa que no genera expectació ni en la gent ni en la societat, i si vostè, per exemple, s'hi fixa amb els programes polítics, veurà que la dedicació que es fa quan es fa propaganda per guanyar unes eleccions a la justícia és més aviat minsa, petita, reduïda. L'advocacia institucional pretén, i avui les paraules que els hi han dit pretenien justament això, fer veure que el dret i que la justícia no és només important sinó que és imprescindible. Però li haig de dir, per tot el que li he explicat, que el camí a recórrer és molt important. Vostè em pregunta què hem fet, què fem. Campanyes de donar coneixement a la gent de tot allò que es fa per part de l'advocacia, de tot allò que es fa per part de la justícia perquè estiguin informats. Però insisteixo, la justícia és a dia d'avui una part de la societat que ven molt poc i que a la gent li interessa molt poc. Una pregunta que acaba d'arribar del senyor Pere Comas. Què en pensa de l'aplicació de l'indult en l'actual situació del sistema judicial espanyol? Es poden fer excepcions? L'indult és una institució que, si no em falla la memòria, la regula una llei de l'any 1879, i si m'equivoco serà de poc. Aleshores jo li haig de dir que qualsevol llei que tingui, imagini's, 130 i pico d'anys requereix d'una readaptació als moments actuals, i sobretot que no pugui quedar a l'arbitri d'una decisió d'un Consell de Ministres que apliqui aquests indults amb uns criteris que probablement el Consell de Ministres que els substitueixi els apliqui de forma diametralment oposada. Per tant, tot i que és una facultat de l'executiu, entenc que la llei de l'indult hauria de tenir unes certes regles que generarien seguretat jurídica. Vostè ha parlat de la llei de seguretat ciutadana que ha presentat el govern. És un somni pensar que hi hagi una llei de seguretat ciutadana a nivell europeu en el futur, perquè cada país és una història dins de la Unió Europea. La cessió de la sobirania per part dels estats és una cosa que això sí que ven i molt, s'utilitza i molt i en molts casos, però com he dit abans, malauradament a l'hora de dur-la a terme són països incomplidors. Jo haig de dir-li que crec en la Unió Europea i que crec en aquesta cessió de sobirania, i per tant tot allò que giri entorn a un missatge de globalització, i globalització és també, per exemple, una llei global d'Europa de seguretat ciutadana, em sembla positiu, com em semblaria positiu ser capaços de globalitzar també els drets humans i tantes altres coses. Ja que parlem d'Europa, parlem de reforma bancària, d'unió bancària, que s'ha plaçat fins l'any 2026, i hi ha una pregunta d'una persona, és un tema que també hi vam parlar amb el senyor Rodríguez Zapatero a propòsit del que ha passat aquests últims anys, i aquesta persona en concret pregunta si no hem passat, i ho fa d'una manera molt simpàtica, diguem-ho així, del todo por la patria al todo para la banca. Si és la sensació del ciutadà i fins a quin punt vostè valora aquesta sensació que existeix en molta part de la nostra ciutadania. Miri, la pregunta és compromesa, difícil però simpàtica al mateix temps. A mi m'acompanya aquí el presidente del Consejo de la Abogacía Espanyola i ell sap que nosaltres, precisament per instaurar les oficines d'intermediació hipotecària, hem picat molt ferro, ell i jo junts, i hem anat a picar a la porta del Ministeri d'Economia, que és qui ha de regular el tema de les hipoteques, i hem detectat les 3 o 4 vegades que hi hem anat que lluitar no contra el Ministeri d'Economia
sinó contra el lobby de la banca, i em sap greu, perquè un patrocinador d'aquest fòrum és el Banc de Santander, amb el que tenim una bona relació, però lluitar contra el lobby de la banca a dia d'avui és una feina molt, però que molt complexa. Jo la sensació que he tingut, i insisteixo, el meu president suposo que també estaria d'acord, és pràcticament d'impossibilitat i d'impotència. Per tant, la frase és bastant encertada. Entrem en un tema més de casa nostra. Hi ha 3 preguntes referents a la situació de Catalunya, i abans jo volia fer una breu introducció perquè vostè ha parlat d'inseguretat jurídica com una de les coses que em provoca pobresa i en qualsevol sentit. Vostè creu que es troba Catalunya en aquests moments en una situació d'inseguretat jurídica per part dels inversors estrangers davant la situació que existeix? Em porta vostè al terreno dels números i li haig de confessar que soc bastant dolent. Però jo diria, si el tema va enfocat a la diferenciació de Catalunya respecte a Espanya, que les dades, per exemple, en exportació i que les dades en implantació d'empreses a Catalunya parlen per si soles. Per tant, justament, aquesta situació d'inseguretat jurídica que jo denunciava en general i de pobresa, sobretot jurídica però també econòmica, no crec que estigui colpejant de forma proporcional més a Catalunya que a la resta d'Espanya. Fins i tot, si hi hagués de creure el que llegeixo als diaris, hauria de dir que està colpejant menys. És a dir, que ens estem resistint menys malament o una mica més bé que la resta de l'Estat. Però insisteixo que vostè m'ha parlat ara d'economia i l'economia no és el meu fort. És una opinió molt personal. Pregunten sobre la decisió del col·legi adherir-se al Pacte Nacional pel Dret a Decidir. Hi ha una pregunta que diu: és això, per què s'ha fet tenint en compte la pluralitat ideològica i política i identitària, afegiria jo, dels advocats? Hi ha una altra pregunta també del mateix tema que diu el següent: ¿cómo valora la actitud profesional digna e independiente de los colegios de abogados de Tarragona, Reus, Mataró y Granollers de no adherirse al Pacto Nacional por el Derecho a Decidir? Bueno, aviam, nosaltres en el Consell de l'Advocacia Catalana, com en totes les institucions públiques, ens regim per uns criteris de democràcia representativa. Hem estat escollits com a degans pels col·legiats dels nostres col·legis i tot degà té implícita la condició de conseller del Consell de l'Advocacia Catalana. Nosaltres vam tenir un debat serè, profund, diria que reiteratiu o repetitiu, no va ser precisament només un ple, en el que aquest tema es va parlar i va haver-hi una votació on un 71% dels consellers van considerar que ens havíem d'adherir al Pacte Nacional i un 29% va considerar el contrari. Jo no estic en condicions de dir si ens hem equivocat o no. De fet, aquest és un tema que està judicialitzat i que els tribunals diran si ens vam equivocar, si ens vam excedir amb les atribucions que tenen els col·legis i els consells de col·legis, i si és així, si un tribunal ens diu que ens hem excedit, acatarem amb una grandíssima elegància aquesta decisió i, per tant, doncs no estarem al Pacte Nacional. Abans de fer 2 preguntes més, i ja que està fresc el dinar, dèiem, el senyor Zapatero va comentar que els 2 pitjors moments durant els seus últims 2 anys com a president del govern van ser un, el 10 de maig, quan va haver d'acceptar les condicions d'Europa per fer les retallades i canviar la situació econòmica espanyola, i segona va ser el dia de la sentència del Tribunal Constitucional respecte a l'Estatut, que ell va dir «ahora va venir lo peor». I ell diu que va ser un dels pitjors moments, el segon pitjor moment com a president del govern. Vull destacar això perquè no sé si vostè té a comentar alguna cosa sobre aquella situació, sobre el que va fer el Tribunal Constitucional, i si això també és una prova d'aquest estat de dret o no dret en el que vivim.
Respecte a lo primer, el que parlava del 10 de juny, em penso que era l'assumpció de pertinença a la Unió Europea implica això, implica que has d'assumir que perds una part important de sobirania i que per tant quan te la imposen o suggereixen el que has de fer si ets un bon país membre és acatar-ho. I respecte a lo segon, és probablement la pregunta més trampa de totes les que vostès m'han fet, molt més tramposa encara quan aquí davant a 1,5 metres tinc el vicepresident emèrit del Tribunal Constitucional. Miri, jo vaig intentar avui parlar en nom de l'advocacia catalana i això implica que hagi de fer esforços per no parlar com a Miquel Samper, que no, crec que no ho puc fer, crec que no ho haig de fer. Com a advocat considero que la sentència del Tribunal Constitucional va ser excessiva. És a dir, entenc que el dret és la transpolació de la voluntat del poble i el poble havia manifestat una voluntat per tots els camins necessaris per aprovar aquest estatut. Tots els camins necessaris polítics per ser aprovat. El Tribunal Constitucional va considerar que hi havia molts articles que eren inconstitucionals. Alguns d'ells iguals amb d'altres estatuts, al no ser objecte de recurs, segueixen vigents. Considero que va ser excessiva, però insisteixo, és una pregunta en la que m'és molt difícil separar el que penso com a persona individual de com a representant d'institució. Moltes gràcies. Deixo per al final dues preguntes que les uniré amb una, seguint amb aquest tema, el senyor Xavier Vidal i un company del diari El Punt Avui, Sergi Picazo. Des d'un punt de vista jurídic em pregunten, 1. Veu una esquerda legal possible en l'ordenament actual, 1. per fer una consulta, 2. exercir la independència? Ja veuen que hi ha més preguntes trampes. Segon, quin tipus de pregunta o consulta seria millor jurídicament fer? O sigui, com s'ha d'arreglar això que està passant? I com es pot arreglar? Pot dir, no sé, no contesto també, Crec que seria una falta de respecte que jo a aquest auditori li digués no sé, no contesto. Sí que haig de dir que ja m'estic cansant de saltar preguntes per intentar donar respostes adequades. Però he dit, i una mica era el sentiment probablement de l'adhesió del Consell, que es considerava que la voluntat d'un poble, quan és una voluntat manifestada d'una forma tan gran, d'alguna manera ha de ser escoltada. He dit també de forma reiterada que les lleis han d'estar al servei dels ciutadans i no els ciutadans al servei de les lleis. També he dit que les normes s'han d'adaptar als temps. Ho diu l'article 3 del Codi Civil. I tot això ho anava dient perquè la gent em preguntava, però em vaig quedar molt més tranquil quan un constituent català va dir exactament el mateix. Estic parlant del senyor Miquel Roca. Per tant, considero realment que la sortida hi és amb una interpretació àmplia de lo que ha de ser el dret. Si vostè m'ho porta al terreny del dret ja més objectiu, els camins ja coneixem quins són, hi ha 5 possibilitats i per la que s'ha optat requereix d'una voluntat expressa de l'estat espanyol, que a dia d'avui no arriba. Per tant, després de tota aquesta dissertació l'haig de dir que al final no ho és de possible. Al final no ho és. Però no ho és no perquè hauria de ser-ho, sinó perquè, insisteixo, el camí pel qual s'ha acabat
optant, que és el camí de la cessió de la competència, de la convocatòria del referèndum, necessita d'una voluntat política que a dia d'avui no hi és. Intentaré que es mulli una miqueta més. S'està parlant sobre aquesta pregunta i potser hi ha altres persones aquí que també ens podrien ajudar, sí, però bueno, no els hi preguntaré amb ells, no? I es parla sobre si la pregunta anirà al voltant del tema de l'Estat. I clar, m'estava mirant l'article 1 de la Constitució de Texas fa una hora, i clar, Texas es declara estat lliure i independent, Baviera es declara com a estat lliure, i així podríem seguir amb una sèrie d'exemples que hi ha a estats federals, no? Vostè ja creu que hi ha una pregunta que podria satisfer aquí i a Madrid, finalment? No, miri, escolti una cosa. Anem a posar els punts sobre les is. Jo li he contestat 3 o 4 preguntes referents al tema del dret a decidir, perquè comença justament per una paraula, dret. I qualsevol pregunta que comenci per dret, jo a vostè li haig de contestar. Però vostè ara ja m'està fent preguntes polítiques. I una pregunta política vostè ha d'entendre que jo no l'haig de respondre, no per incomoditat, sinó per respecte als 32.000 col·legiats que represento. Per tant, no s'ho prengui malament, però aquesta no li contesta. Moltes gràcies, era el meu deure. Tinguent en compte que ha fet un discurs molt polític, era el meu deure preguntar-li això, en qualsevol cas. Última qüestió. Si aquí davant estigués el ministre Alberto Ruiz Gallardón i li hagués de demanar una cosa, què li demanaria? Perdoni. Sí. Bueno, podria haver 2 ministres, no? El senyor Ruiz Gallardón i el senyor Fernández Díaz. El senyor Fernández Díaz ho diu per la llei de seguretat ciutadana? Sí, perquè vostè l'ha mencionat. Com que aquí estan assenyalant... Com 10 preguntes trampa porta vostè, Aviam, al senyor Fernández Díaz no li diria res més del que he dit. És un ministre, i no ho dic ni molt menys perquè el seu germà estigui aquí, és un ministre, i li haig de dir que en el món jurídic no ens ha afectat malament, no ens ha dit coses que després ha fet diferent, i per tant jo discrepo, com he dit abans, d'aquest projecte de llei, però com a polític, i insisteixo, Alberto, no va per tu això, em mereix tot el respecte del món. I clar, amb el que acabo de dir ara, imaginin vostès el que ve. El senyor Ruiz Gallardón començarem per dir que és un excel·lent ministre i que és una persona molt capacitada i terriblement intel·ligent. Això tothom ho sap i és veritat. Però el que està fent el ministre Gallardón és inconcebible. És del tot inconcebible. El dret, i més ara en aquest moment que dèiem d'incertesa, d'inseguretat, de pobresa, a la tutela judicial efectiva és innegociable. No es pot negociar. Tothom, pobre, ric, alt, baixet, gordo, prim, té dret a poder acudir a un tribunal amb independència dels seus ingressos, d'allà on visqui, perquè això en definitiva és el que ens fa iguals davant de la llei. Hi ha 2 projectes del senyor Gallardón, els hem dit, la llei de taxes i la llei de planta, que això ho malmeten del tot. La llei de taxes, per exemple, ara França ens ha donat un exemple claríssim, pautant el que ha de ser una taxa, i les antigues taxes que havia creat en el seu moment el govern del senyor Sarkozy, que eren de l'estil de les que tenim nosaltres aquí, les ha rebaixat a un import petit i baix. No voldria ara enganyar ningú, però crec que és de 35 euros. Abans els he parlat que n'hi ha taxes a Espanya de fins a 10.000 euros. I això és una de les coses que el senyor Gallardón ha fet malament. Però no content amb això, insisteixo, amb una cosa que sí que s'ha de reconèixer que ens va dir, per exemple, el Consejo General del Poder Judicial, quan es va venir a presentar, que va ser: yo conseguiré que los tribunales de España, cuando me vaya, haya el 50% de asuntos
ho aconseguirà. Però ho aconseguirà i fins i tot diré que ho superarà. Perquè, com molt bé explica sempre el conseller, la llei de taxes limita el dret a la tutela judicial efectiva en la fase, permetin l'expressió, més emprenyadora, a l'inici. És a dir, impedint l'accés al procediment. I això, insisteixo, és innegociable. Això és innegociable. El dret a la proximitat pot ser negociable, jo diria que tampoc, però per suposat que aquestes dues mesures juntes generen desigualtat davant de la llei i generen discriminació. Per tant, jo al senyor Gallardón només li diria que ho està fent fatal. Doncs amb aquestes frases, moltíssimes gràcies per la seva claredat, pel seu bon humor i per aguantar. Moltes gràcies, gràcies a vostès. Ens veiem en una propera ocasió. Bon Nadal, si no ens veiem, i bona entrada d'any. Gràcies. Passo la cluenda a la senyora Clotilde Martínez de Banco Santander. Bueno, com a cluenda no resta més que donar-vos les gràcies a tots els assistents per haver vingut avui aquí. Jo crec que, com ens ha dit el Samper, ens hem d'animar molt i hem de començar a enfilar el fil a l'agulla. Gràcies també al conseller, ha fet una introducció i una descripció del Miquel, jo crec que magistral, tant des del punt de vista professional com personal. Ens ha donat les dues vertents, no? A qui no el coneixíem tant, ens l'ha fet més proper. Miquel, gràcies a tu per la teva conferència. Ens has parlat una mica de la malaltia de l'estat de dret i ens has donat unes xifres, els que no estem en dret, esfereïdores. Després deies que no estàvem tan malament, però quan parlaven dels percentatges de confiança, de com es veu des de la població, vist des de fora, no des del vostre sector, és un tema preocupant. Teniu, com has dit, i s'ha d'encoratjar tota la gent que esteu aquí a treballar per millorar tot això, a tirar-ho endavant i a que tothom confiem i tot això, mica en mica, es vagi construint entre tothom. I no m'oblido dels patrocinadors, el Lluís Pinós, de Red Elèctrica, l'Ester Montserrate, d'assistència, i moltes gràcies a tots i us esperem a la pròxima. Gràcies.